superar la falta d'interacció personal de les classes en línia? Aquesta pregunta també me l'he feta jo, com a alumna i com a professora. Abans de llançar-me a treballar al món en línia, em preguntava si jo seria capaç de derrocar el mur de la pantalla en les meues classes. Si seria capaç de transmetre tot el que volia dir i fer sentir còmode l'alumne que es trobava aparentment tan lluny. Després de molta reflexió, em vaig adonar que realment el prejudici que sentia no era real. Les meues experiències negatives del passat no eren per la presència de la pantalla. A vegades, com a alumna, no em sentia motivada, o estava esgotada, o no m'aveia estar en classe. També es podia donar el cas que el professor no m'enganxara i no captara la meva atenció. Llavors, em vaig adonar que això també m'havia passat en les classes presencials. I no era culpa d'una pantalla. Aleshores, què puc fer jo com a professora? La meva feina no és sols ensenyar valencià, sinó també he de promoure un ambient acollidor i agradable en classe. Tenim un gran avantatge en el món en línia, i és que cadascun de nosaltres estem en un territori que estimem i coneixem, com pot ser la nostra casa. Aquest ambient t'ajuda a que la classe siga més personal i pròxima. Per exemple, si jo li dic a un alumne et dono un minut perquè em portes objectes que tinguen o oberta i o tancada. Pot passar això, que em porten un got, o oberta, o un rellotge, o oberta, una forqueta, o tancada, qualsevol cosa. A mi el que més m'agrada com a professora és interactuar amb l'alumne i veure com es dilueix aquesta barrera, fins sentir que compartim el mateix espai. Però perquè ocorri aquesta màgia, les classes han de ser personalitzades, empàtiques, adaptades a les necessitats de l'alumne i enfocades a uns objectius clars. Així, l'alumne se sentirà segur i voldrà continuar amb les classes en línia. Però aquests requisits no són sols per a les classes individuals. Les meues classes grupals són de màxim 6 alumnes, per tal de mantenir aquesta essència i aquesta dedicació personalitzada. En conclusió, sí, podem superar aquesta falta d'interacció personal sempre que alumne i professor aconseguisquen crear una zona acollidora i respectuosa. T'anime a provar aquesta modalitat de les classes de valencià en línia en una classe de prova gratuïta i que ho comproves per tu mateix. T'animes?